El consultori local de Jesús ja està més a prop de ser una realitat. Després de molts anys de peticions, ara ja es comencen a donar les primeres passes. Ara s'ha adjudicat el projecte que anirà a càrrec de Carles Oriols i Cava. La inversió prevista s'eleva fins a gairebé 1,5 milió d'euros. D'estos, 180.000 correspon al projecte executiu, 1.100.000 a infraestructures i 200.000 a equipament mèdic. Nosaltres el 2015 vam iniciar els tràmits en la regió sanitària per sol·licitar si es podia construir un nou consultori. Malauradament, els tràmits se van quedar encallats i no va avançar la nostra petició, i sí que llavors en el canvi a la gerència de la regió sanitària se va començar a mostrar un interès per aquesta petició. El nou consultori era una de les obres que més demanava la població de Jesús, ja que l'actual es queda petit en moltes ocasions. És una obra molt necessària, evidentment, avui en dia, en la situació actual que estem vivint, però ja era una obra molt necessària el 2015 quan vam iniciar tota la tramitació. Cal recordar que el nostre consultori ha de donar servei a una població de més de 3.700 persones, en la qual hi ha 3 metges, 3 infermeres, servei de llevador, administració, i que tot això estava encabit en unes instal·lacions molt petites i que no complien els requisits mínims, ja per a tindre les condicions de treball inclús per als professionals. No? L'equipament anirà ubicat a uns terrenys cedits per l'Ajuntament de Tortosa. L'alcaldessa de la ciutat demana ara que no es demorin els treballs. I el que reclamem de nou des de l'Ajuntament de Tortosa és que el poble de Jesús necessita un consultori nou de forma ràpida, per tant que no es perdi allà més temps i que aquest projecte que ara s'ha adjudicat sigui molt ràpida la seva execució i després no es pari a l'hora de poder fer la licitació ja del projecte. El nou consultori de Jesús disposarà de més sales i equipament pensat en el nombre creixent de la població. Constarà de 4 sales de consulta, 4 sales d'infermeria, una sala polivalent i una aula de grups.